I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like my song. Yeah, let's twist. Este grup molt millor. Mestre, miqueta més marró. Què és? Miqueta més marró. A veus? Bastant, molt bastant, bastant molt. Naim, que calla. Que calle, que no cride. Ojo, Pau, que et gravo.